calen veus fortes de dona en la política, en les institucions, per dir ben alt i ben clar que no són quotes i que no venim ací a viure una experiència, que venim ací i anirem a Brussel·les a canviar la realitat, perquè la realitat es canvia si són presents en les institucions i on es prenen les decisions. Així que hi estarem, per molt que li pesi molt a algú, lluitarem per fer lleis i polítiques on les persones siguin la màxima prioritat, per acabar amb les desigualtats socials i laborals, per acabar amb la discriminació, per generar justícia i tindre esperança com a éssers humans. Estarem per aportar la veu de la nostra gent, de la gent senzilla, de la gent del carrer, que és allà on es prenen les decisions. Obrirem les portes de les institucions europees a les persones i treballarem per a tornar la dignitat a la ciutadania, perquè som la gent de Compromís i estarem per canviar el gris uniforme de la indignació per l'esclafit multicolor dels nostres somriures. Moltes gràcies. M'agradaria començar que per a mi el dia d'avui és un dia d'orgull. És un dia d'orgull de pertànyer a aquest partit, de pertànyer a aquesta coalició, anomenada Compromís. Perquè ha donat l'oportunitat a una persona que ve de les comarques del sud, d'Alacant, la segona ciutat del país, a participar en unes primàries històriques al País Valencià. I això és una oportunitat molt gran, és una responsabilitat ara mateix que tinc mi mateix, que estic molt orgullós, i per això m'agradaria primer felicitar el Compromís per donar l'oportunitat a tota la gent del País Valencià que puga presentar-se a unes eleccions europees. Soc una persona jove. Crec que avui en dia a Europa el problema que tenen els joves és un dels problemes més significatius que estem patint. Avui en dia el problema de l'ocupació és un problema molt greu. Estem exportant cervells. Aquesta fuga de cervells és exportar el nostre tresor més valent, que és el nostre joventut. I que no ens diga una Fátima Báñez, una ministra, que n'hi ha una mobilitat exterior. Mobilitat exterior és el que tindrà el Partit Popular l'any que ve les eleccions municipals i autonòmiques, que estaran fora. Aquesta sí que serà la mobilitat exterior. Nosaltres anem a Brussel·les a defensar el corredor, tan important per a nosaltres. Deslligar-nos de Madrid, la capital, valencians, són importants. Tenim que arribar a Brussel·les també per aquest camí. Podria dir més coses, però tenim una setmana que ve pletòrica de molts actes, molts bolos, amb gent molt experta, i m'agradaria que conegueu a tots els candidats, candidates que anem a presentar-vos. I com no, vol tornar a dir, molt orgullós d'estar avui aquí, a València, en el dia de presentar les primàries per al Parlament Europeu. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, amics i amics, per haver vingut a compartir aquest acte que, com acaba de comentar, és realment històric. És la primera volta que fem unes primàries, s'està mobilitzant moltíssima gent. El color popular que domina el Parlament Europeu podria canviar i nosaltres hem d'estar ahí i hem de sumar a aquest canvi. I això és la primera, i participar i controlar a la Comissió Europea i marcar-la i expulsar a individus com el Durão Barroso, etc., que han tingut, des del meu punt de vista, des del punt de vista de Compromís, una actuació miserable i patètica. Nosaltres hem de tindre presència valenciana, hem d'estar ahí, s'ha de marcar, hem d'existir, perquè els eurodiputats valencians, i alguns els conec molt a prop, no han exercit de valencians. I nosaltres hem de ser interlocutors amb la nostra gent. Nosaltres tenim que anar a les comarques del sud, que estan allí mig abandonades, i explicar i parlar amb les associacions i els col·lectius que estan treballant. Nosaltres hem d'anar allà on els nostres soci ECO ens envie a parlar i demostrar que tenim una presència. Hem de fer de corretja de transmissió. Per això, en una entrevista, jo vaig comentar que el paper d'un eurodiputat, que de veritat se crega la seva circumscripció, està al 80% ací, a costat de les persones, a costat dels col·lectius, i fent de corretja de transmissió del que s'està decidint allà. Molt bona vesprada a tots i a totes. Bé, no vinc a competir, sinó a col·laborar, a col·laborar en aquesta iniciativa de Compromís, que realment, ho han dit, era històrica i crec que val la pena implicar-se en ella. Jo personalment estic emocionat d'estar així perquè jo soc absolutament nou en aquesta història i, per tant, d'alguna manera us dono gràcies que tot aquest procés estigui en marxa i que tots puguem sumar en ell. Però la primera cosa que crec és que a Europa hem d'anar a lluitar, hem d'anar a batallar
perquè estarem jugant en territori contrari. És a dir, el que hi ha a Europa és just el contrari del que nosaltres necessitem, just el contrari del que este país necessita, i per tant hem d'anar allà no a ser un més, sinó a lluitar. I crec que això és una cosa que Compromís estem acostumats a fer. En el fons el que hem de portar a Europa és el mateix esperit de Mònica Oltra quan s'enfrontava a Camps, de Mireia Moya quan s'enfrontava a la màfia política de Rafa Blasco, o de Joan Baldoví quan s'enfronta a la màfia política de Rajoy i els seus palmeros en el Congrés dels Diputats. I hem d'anar allà no a passar l'estona, diguem-ho així, sinó realment a posar la primera pedra del canvi de model econòmic, social i polític que es necessita a nivell mundial. Crec que nosaltres, el canvi que necessitem, el canvi que necessita la gent del nostre país, el canvi que necessita la meva veïna del carrer o el meu germà que està en l'atur, l'hem de començar a construir en Brussel·les, en Europa. Perquè aquest canvi de model cap a una economia verda, cap a una economia sostenible, que siga no només una garantia de futur del planeta, que ho ha de ser, sinó una garantia de present per a les persones, això ho hem de construir, ho hem de començar a construir, ens ha d'arribar el marc d'aquest canvi, no pot ser un altre que Europa. No serà Rússia, no serà Xina, no serà els Estats Units, no serà Venezuela tampoc. El nostre marc està en Europa i allà hem d'estar i hem d'estar lluitant. Per tant, hem d'anar a Europa per canviar el País Valencià. En la nostra història, el poble valencià ha tingut que eixir molt fora de casa, per la força. I permetiu-me que es fique algunes referències familiars, perquè són les que tinc més a prop. La referència al meu avi, Francesc Bataller, de Montaverner, la Vall d'Albaida, que era un legítim representant del govern de la República i va haver d'exiliar-se i va acabar en camps de concentració, com els avis de molts dels que esteu ací, o mon pare, Josep Bataller, de Torrent, de l'Horta, que en acabar els seus estudis va haver d'emigrar a Suïssa per buscar una projecció professional que així no se'n donava, com els pares i els avis de molts dels que esteu ací. Les nostres àvies i avis, les nostres mares i pares, treballaren molt per evitar que els seus fills tingueren que tornar a trobar-se en aquesta situació. Malauradament, el seu desig no s'ha complit. I ara veiem que molta gent jove té que eixir, moltes famílies se divideixen, molts tenim que separar-nos de persones estimades, tots tenim molts exemples. Ara anem amb molta il·lusió a Europa. Ara som Compromís. Compromís som una suma de persones que volem canviar la societat, que volem canviar les coses. A Compromís no importa d'on venim, sinó importa cap a on anem, cap al futur. Nosaltres volem un futur d'igualtat, de justícia social, de sostenibilitat, de benestar. Això és el que volem. Entre tots hem fet ja una gran aportació perquè tota la gent que estem per el progrés, per la terra, pel País Valencià, ja per fi podem parlar d'un nosaltres en majúscules. I aquest nosaltres gran, plural, que és Compromís, té que estar present en Europa. Per això, tots els que som Compromís tenim que arribar a les institucions per canviar-les, perquè Europa guanya Compromís. Moltes gràcies.